Les 11:07 del matí, continuem en directe al Submarí. És dimarts, arriba la nostra sinfonia familiar, musical, de tendresa, i evidentment arriba la mestra de cerimònies, Júlia Prunés. Bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Ai, avui tenia tantes ganes. Bé, cada dimarts tinc ganes de veure't, però és que avui parlarem d'abraçades. Doncs sí. Ja en vam parlar, tu i jo, un cop d'abraçades. Sí. Fa ja un parell d'anys. Tant? Vols dir que passa tan ràpid el temps? Ui, ara que m'enrotllo, que m'agafa. Tan bé, doncs, tant, el que està clar és que les abraçades existeixen i són necessàries, però a vegades doncs, potser no les sabem fer, no les sabem rebre, no li donem la importància que tenen, perquè evidentment també tenen una explicació física, és a dir, passen coses quan abraces, i tot això és del que parlarem avui aquí en la Sinfonia Familiar. Per què vols parlar de les abraçades? Doncs perquè les abraçades dintre de l'àmbit familiar, de fet, sempre que parlem aquí en el programa, parlem de temes que es poden transportar en altres àmbits, no? Però parlant a nivell de família, l'abraçada comporta moltes... A veure com t'ho explicaria. Molts beneficis. Ajuda molt, per exemple, en el vincle, en establir el vincle, en sentir-te part d'un grup. La família és un grup, és un equip, és un... I l'abraçada, per exemple, és molt important dintre d'aquest context. A més, l'abraçada no és només l'abraçada física, sinó que és una actitud. Llavors, és una actitud d'entrega, de mostrar-te una mica també, sí, no? I d'acceptació plena. Tu no abraces una persona, és un acte molt íntim, perquè posem en contacte la part frontal del nostre cos, que és la més vulnerable. Si t'hi fixes, quan ens protegim, sempre tanquem braços, protegim el pectoral, no? Sí, a nivell d'actitud, de postura corporal, quan tanquem, fins i tot si estàs en una conversa i veus que de cop i volta la persona amb qui parles tanca braços, tanca cames i es posa en una posició així com tancada de cos, és que està a la defensiva, és que allò li ha molestat. Per tant, l'actitud corporal diu moltes coses, però també aquesta manera que tenim d'interioritzar o d'invadir la nostra intimitat és tapant-nos i protegint-nos aquesta part. Per tant, és una part molt vulnerable. Quan fem una abraçada és una confiança plena amb la persona que estem abraçant. Si t'hi fixes, hi ha abraçades i pseudoabraçades, que diria ara la meva amiga la Lia Barberi. Ara explicarem qui és la Lia. A vegades, quan és una abraçada forçada, no t'hi has fixat que a vegades abraces algú i notes les seves espatlles i res més? Sí. I cul en pompa, que dic jo, no? És a dir, allò que t'abracen, però per no tocar pell en pell, no? T'estan dient t'abraço perquè toca, diguéssim, però... No tothom està disposat a... No sempre és un bon moment, no?, per rebre o per donar abraçades. Ara en parlarem, hem dit dues coses, un nom propi, però d'entrada... Presentem la Lia Barberi, que l'has dit el nom... És una dona que vaig conèixer buscant informació sobre les abraçades fa molts anys ja, i vaig trobar la seva web per internet i és una dona que viu a Tenerife, sí que la distància ens havia fet comunicar sempre per internet i per telèfon, però un cop la vaig portar i vam fer tallers, que és quan vam parlar amb tu, d'abrazoteràpia, que és un sistema que ella ha creat. I tot el que sé d'abraçades ho sé pel seu llibre i per les seves converses i és fascinant, el món de l'abraçada és fascinant. Jo sabia que l'abraçada em feia sentir molt bé, sabia que quan acompanyava dones en un part, per exemple, o en un postpart, les ajudava moltíssim i per tant era una eina que feia servir molt, però no sabia el per què i ella doncs m'ho va explicar. Vaig entendre què passava darrere d'una abraçada, que ajudava tant en moments com un part o un postpart i després ja a nivell de família. Ja descobreixes moltes coses darrere. Ara parlarem una mica, descobrirem el que va descobrir en el seu moment la Júlia, però el que està clar és que físicament el fet de fer una abraçada provoca alliberacions i provoca
procediments físics també, no? Sí, I aquí sí. entrem molt a veure o a dir les endorfines, les hormones, per tant hi ha una part física que és així. Bioquímica total. Sí, En estat pur, en estat pur. Quan fem una abraçada, però una abraçada, com he comentat abans, Una abraçada de cos. una abraçada té tres punts bàsics. Una és que ha de ser consentida, ha de ser compartida. No, jo no, a vegades, parlant d'abraçades, he trobat a persones que diuen jo sempre abraço molt, però observes i realment invadeixen el teu espai, t'abracen sense observar-te, si realment tu estàs disposat a compartir aquella abraçada. Perquè l'abraçada ni es dona ni es rep, es comparteix. Es comparteix. Perquè si jo dono una abraçada a algú que no la vol rebre i se'm posa així, amb les espatlles endavant, el cul en fora, o rígid com una pedra, realment aquella abraçada no té cap efecte d'aquests bioquímics que parlarem ara. Per tant, l'abraçada ha de ser compartida i en el moment en què reps i dones i comparteixes una abraçada, passen coses, s'alliberen endorfines. Passen coses, sí, sí. A més, sempre quan parlem d'una abraçada en aquest context, diguéssim, és tocant tot el... Frontal, Sí, és frontal, els braços rodejant el cos, sí, el pit en pit, des del pit fins al púbix, i a més les galtes s'han de pràcticament tocar i els caps han d'estar relaxats, les espatlles baixes. Si ens observem quan abracem algú, a vegades descobreixes moltes coses. A vegades hi ha algú que apreta amb els braços i et tiba, o algú pica, també, piquen, que no et volen abraçar però alhora tenen ja n'hi ha prou, saps? O, per exemple, se't pengen. Hi ha gent que quan se t'abraça es deixa caure, no? I això és una comunicació corporal que va molt bé escoltar-la i adonar-nos de quantes coses podem dir amb una abraçada, no? I quan és una abraçada com la que hem dit, cos amb cos, així, una abraçada real, diguéssim. Aquestes, de majúscula. Exacte. Aquí hi ha, primer de tot, un alliberament d'endorfines. L'endorfina és el que en diríem un opiaci natural, propi, que ens fa sentir bé. Ens fa sentir, ai, que estic. A més, ens pot reduir tot el que és el tema del dolor. Per tant, abraçar una persona que s'ha fet mal o que li fa mal algun que té dolor, l'ajuda a rebaixar. I aquí és on jo vaig entendre per què ajudava tant a les dones que estaven de part, no? I a més és antiestrès. O sigui, ens rebaixa tot el que són les hormones d'estrès, són antagonistes, vull dir que quan apareixen les endorfines tot això baixa. A més hi ha una altra hormona que és una hormona que ara està molt de moda, que és l'oxitocina, que en diuen l'hormona de l'amor, perquè és l'hormona que afavoreix el vincle i que a més es dona en tots els moments en què té a veure una comunicació amorosa. La secretem els homes i les dones. O sigui que a vegades és l'oxitocina de les dones quan estan de part. No, de les dones quan estan de part, de les dones quan estan alletant, i dels homes i les dones, per exemple, en una relació sexual, en una abraçada, en molts moments de la nostra... tot el que és vincle, tot el que és relació d'estima, d'afecte i d'amor, allà està l'oxitocina. I és que ens permet fer el vincle. El Michel Oden, que és un científic i metge pioner amb el que és el part natural, ell ha fet uns estudis, o té una base de dades amb una pila d'estudis que diuen que el moment en què una dona pot secretar més oxitocina de la seva vida no és el part en les contraccions, sinó que és just després, en el moment que el nen neix i es comparteix la primera abraçada, si ningú et molesta, perquè l'oxitocina és una hormona molt tímida i si algú t'està parlant, algú t'està distraient o t'aparten el nen de sobre, aquest pic d'oxitocina ja no es produeix. És el moment on l'oxitocina té el pic més alt de la vida d'una dona i és el moment on s'estableix el vincle amb el seu fill. Uau, de moment estem coneixent una mica la part física de les abraçades, com dèiem també aquesta oxitocina, però la veritat és que abraçar-se és necessari. Hi ha una altra hormona que és molt divertida, que també és secreta. És curiós, quan m'ho va dir l'Àlia vaig dir, ostres, s'allibera també hormona del creixement.
La del creixement. La del creixement. Quan fem abraçades creixement. Quan ens fem abraçades. Els nens, Sí. els nens, l'hormona de creixement els ajuda a créixer. Però els adults ens retrassa l'envelliment. Què dius ara? Doncs sí. S'ha acabat el Botox! Visca les abraçades! Tu no l'has vist molt joveneta? No, realment la Júlia té, a part de la pell, que té una pell fantàstica, però és veritat, és així. Per tant, abraçades sempre és un benefici, no? Sí, i a nivell familiar, doncs molt. De fet, no sé, ara no sabria dir si és per l'hormona de creixement o pel rebaixar l'estrès. L'oxitocina rebaixa també l'estrès perquè és antagonista amb el cortisol i també ens fa sentir molt bé i rebaixa tot el que és el tema del dolor. Clar, per tant, també Vull dir beneficiós. que tot això és beneficiós a nivell familiar, a nivell de moments del part, per exemple, els marits, a les parelles o a les amigues o a les mares que acompanyin a una dona que està de part, sobretot compartiu-hi abraçades, sempre i quan ella estigui amb ganes de fer-les, però que sapigueu que això ajuda molt. I en el postpart també, no? Perquè a vegades podem estar un pèl estressades i ens ajuda molt que ens abracin. De fet, ara m'ha vingut al cap que deies això del dolor i abraçades. Quan un nen petit cau o es fa mal, sempre té tendència a venir-te a abraçar. Sí. És curiós, no? No sé si té alguna cosa a veure, però ara m'ha vingut aquesta imatge de que i el que fas, a banda de veure si s'ha fet mal o no, sempre és consolar, abraçant, i és molt volgut, és molt maca, les abraçades que venen de que s'ha fet mal, però és maca. I fins i tot quan un nen està plorant bueno, perquè està enfadat o perquè està trist, o quan qualsevol persona, un nen o un adult, està estressat, no l'estrès aquest laboral, jo estic estressat, no. En una situació on l'adrenalina i el cortisol es disparen, l'abraçada sempre calma molt. Un nadó, quan l'agafem en braços i plora, és una abraçada. Clar. I deixa de plorar moltes vegades. Per tant, l'abraçada, evidentment, és necessària, però ja hem dit una mica com s'abraça. Doncs volent és el principal, no? I que sigui el teu moment, però s'abraça amb el cos, frontalment, relaxant el cap, fins i tot acaronant una mica les galtones l'una amb l'altra, però suposo que el més important potser, Júlia, és això, que vulguis fer-la i vulguis rebre-la, no? Per tant, compartir-la, no? Això és bàsic, és principal. De fet, en qualsevol contacte físic, això és prioritari. Ha de ser consentit i ha de ser volgut. Però en general sabem abraçar, perquè esclar, jo penso que estem en una societat, ara ho extrapolem una mica, en què mostrar, perquè quan abraces mostres els sentiments i les emocions, no? El que passa que a vegades es malinterpreten probablement o no s'acaben d'entendre bé, i en una societat en la que estem molt mancats justament d'aquest tipus de contacte, d'emocions, de sensacions, no en sabem de fer abraçades. Jo penso que sí que en sabem, sí? Perquè és una cosa que ve innata, o sigui, abraçar és una capacitat innata, vull dir, no podem no saber abraçar. El que passa que tenim moltes resistències i moltes màscares que no ens permeten abraçar com sabem, vaja. I tenim pors i vigilem molt abans d'abraçar-nos. Potser perquè és un acte, com dèiem, en el fons és íntim, no? És molt de pell, molt físic, no? També. Jo em parlo molt sovint de les abraçades i a vegades estic amb amics o amb coneguts i dic sí, perquè les abraçades i tal, i em diuen, ai, a mi m'agrada molt abraçar, jo abraço tothom i tal, però mentre t'estan dient això hi ha una distància, o sigui, l'actitud corporal, i si jo abraço molt però no se t'acudeixi ara abraçar-me, perquè ara mateix no sabria com reaccionar, no? I moltes vegades això, no? A nivell portem una càrrega de tabús sexuals, que això d'abraçar passa per aquí, i compartir aquesta part tan vulnerable i a més amb tant significat sexual, diguéssim, ens costa. I a vegades hi ha gent que diu, bueno, sí, als adults ens costa molt, però als nens els abracem moltíssim. Jo també a vegades, observant com jo abraço els meus fills o com veig que la tendència que tenim, no els abracem tampoc. No? D'aquesta manera, que comentàvem abans, els pengem de nosaltres, els agafem a coll, amb bebès i amb nens petitons és inevitable i a més ha de ser així l'abraçada en un nadó. Però un nen que té 7 o 8 anys, o 5,
Sí. A vegades veus pares o amics, no?, que d'entrada els agafen i els abracen sense observar si en tenen ganes, no? Sí. Que dius, ara aquest nen no li està agradant el que li estàs perquè fent. potser necessita una altra Clar, cosa. no o et està... coneix i segueix sent per un nen un acte molt íntim. Per tant, hem d'anar en compte, hem d'acostar-nos i oferir l'abraçada, fins i tot a vegades dir, vols que t'abraci? O, oi, abraça'm, no? Ens abracem i llavors fer-ho, no? Però a més, amb molts nens que ja són grandets, els enganxem i els alcem de terra. Sí. I a vegades convido a l'experiment, que experimenti la gent amb les abraçades, no?, amb les alçades. Clar, és que anava a dir-ho, si tu t'has d'abraçar algú que fa 1,90 m i tu fas 1,60 m, aquí hi ha algú que no funciona. Sí, bueno, sí que funciona, però si et concentres en sentir què sents, ara m'he embolicat una mica. No. La persona que és més baixeta se sent protegida en mans d'algú més alt. Sí. I li encanta estar allà arraolidet. I el més gran, el més alt, sempre que abraces sent que protegeix els altres. Sí. És més difícil abraçar-te d'igual a igual quan els cors estan desnivellats. Els temes així més orientals de xacres i d'energia segur que hi donarien la seva explicació també. A mi jo haig de dir-ho, que abraçar un noi o una noia molt més alt que jo, és a dir, que quan abraces el que tens al davant són els seus pectorals per sota del moble, a mi m'atabala. Sí, m'atabala. Mira, això no vol dir que no m'agradi l'abraçada, però és a dir, no la rebo lògicament com una altra, no? Perquè em sento com a, no abraçar, a veure, no em sento abraçant una paret perquè vols abraçar i perquè saps el que hi ha, però no em provoca aquesta sensació de serenor que normalment em provoca una abraçada que està feta aproximadament a la meva distància, perquè em permet això, no deixar-me anar ni recolzar-me, però em sento abraçada alhora que rebo l'abraçada, no? Exacte, o amb algú més baix també, que et sents com... Clar, si és algú més... A veure, si és un nen que té... Físicament és un nen, no sé, a vegades també, per exemple, si estàs a casa, doncs tu asseguda al sofà i per posar-te a l'alçada, llavors fas l'abraçada. Exacte, o ajupinta. Exacte. En comptes de pujar... Si nosaltres ens imaginem que algú ens agafa i ens abraça, fixa't que per agafar un nen que ja pesa uns quilos i mantenir-lo abraçat, allà dalt l'apretes, l'estàs apretant. Ja no és una abraçada serena, relaxada, no estem... És buscar, i a vegades ho dic en els meus tallers, de posar tamborets i els més baixets que s'enfilin, i que cadascú provi també que una persona alta també té dret a una abraçada, de sentir-se protegit. I la responsabilitat aquella de sempre que abraço algú em sento protector, doncs tampoc és justa, no? I que tu siguis baix i no puguis abraçar algú també de forma protectora, que no sé que sigui un nen, per això amb els nens ens és molt més fàcil, no?, abraçar, perquè sempre estem en una situació més de seguretat. Cert. Ai, el que està clar, ja per acabar, perquè com sempre sortim fora de temps, l'abraçada, no la bona, perquè no m'agrada qualificar-ho així, però tu em posaves a dir, la intensa, no? Quina ha de ser? És a dir, abans ho hem dit, però ja per acabar i per concloure, per fer i sentir i compartir una bona abraçada que sigui intensa, profitosa, per concloure, Júlia, què és el que hem de tenir en compte? Doncs el que hem comentat. Primer, que tots dos vulguin compartir aquesta abraçada. Que després... Perdona, és per poder preguntar, et puc abraçar? Exacte, és necessari. Puc fer una abraçada o em pots fer una abraçada? I acceptar si diu que no, exacte, o ens fem una abraçada, no passa res, no ens estan rebutjant, potser no és el moment, no? Però sí que l'ideal seria preguntar-ho. A vegades ho preguntem corporalment, fem allò que obres els braços i ja veus que l'altre no, i els baixes. Clar. Vull dir que estàs preguntant corporalment, no cal sempre fer-ho amb veu, no? Que també hi ha molts tipus d'abraçades, hi ha abraçades col·lectives, hi ha abraçades de costat, vull dir que no l'abraçada sempre ens hem d'abraçar igual, està bé tocar-nos i sentir-nos part d'un equip, i amb abraçades familiars va molt bé fer una abraçada col·lectiva, i va, ens abracem tots, i apa, no, al llit al matí tots abraçats, al llit és molt fàcil trobar una abraçada alçada. Després això, una actitud d'entrega i d'acceptació plena alhora, o sigui, tu no és que t'entreguis tu perquè l'altre faci el que vulgui amb tu, sinó que obres, no? I et mostres, no? Exacte. Sanament, serenament, no? Després un consell és observar-nos quan abracem i quan som abraçats. Observar-nos a nosaltres i observar l'altre, perquè
és un moment de comunicació molt especial, una abraçada. Estem veient què sent l'altre. Moltes vegades hi ha una tensió i estem veient que potser està espantat, que potser l'altre està preocupat. Quan una persona se'ns penja, vol dir que necessita que el sostinguis, no? No vol dir que sigui una mala abraçada, vol dir que t'està dient una cosa que és important, que no te la diria d'una altra manera, i en canvi, amb aquella abraçada tu estàs sabent coses que t'està recolzant amb tu perquè necessita aquest suport. I després, a nivell de relació, d'ajuda, necessites ajuda amb alguna cosa, perquè ja t'ho està dient. Em penjo de tu, ara, no? I gent que t'apreta molt o gent que no vol abraçada, que està rebutjant, no la forcem més, aquella abraçada. A mi m'encanten les abraçades llargues i jo em puc estar molta estona allà abraçada i jo ho sé que jo puc fer-ho, però a vegades noto que l'altre ja em va donant copets així, cric, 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 saps? Allò discretament, i ja comença a estar incòmode en l'abraçada, llavors deixes anar l'abraçada perquè per mi estaria molta estona, però entenc que l'altre té el seu temps, i això, si escoltem a l'altre que ens està dient, no forçarem mai una abraçada. És més, en el moment que l'altre ens està... És una comunicació que no es pot fer d'una altra manera. Jo soc una apassionada de les abraçades. Sí, i abraçar la Júlia és fantàstic, La veritat és que sempre som unes abraçades que... Almenys jo amb ella no sé què li transmeto, però ella a mi un alliberament abraçada, la qual repetirem ara mateix quan digui fins la setmana vinent, perquè estem fora de temps i perquè sempre ens n'anem fora de temps, abracem el temps i el deixem anar, però sigui com sigui, com sempre un plaer, Júlia, perquè gaudim molt, aprenem moltes coses i avui sí que podem demanar una abraçada col·lectiva amb tots els oients i a tothom. T'abracem. Igualment. Ens veiem la setmana vinent. D'acord. Que ens anem a la publicitat i tornem per parlar de Som Verds. Vinga, fins ara.